Porto un refredat. Vinga, que esto llama, vinga, que esto llama, no! I avui volem tocar tot baixant de Collsacar. Què te passa, Miguel? Però què te passa, tio? Què no te passa, Miguel? Què no te passa, Miguel? Què no te passa, Miguel? Salut! Tot baixant de Collsacabra hi ha una petita taverna on hi ha 4 excursionistes a la llum d'una llanterna. De consell de bona mare porten plena la motxilla, ha sortit de matinada i les cames li fan figa. Jo vull a tapia. I una droga cola per mi. Porteu-me una aspirina. Demà hem de fer camí. Aquests 4 excursionistes, on hi ha que no carbura, vol sortir de matinada, és tossut com una mula. La conversa que mantenen és no priva la censura. Cadascú que s'ho imagini, contemplant de la natura. Mateta, jo vull a tapia. I una droga cola per mi. Porteu-me una aspirina. Demà hem de fer camí. Si baixeu per Collsacabra i trobeu una taverna, no deixeu de fer la traça a la llum d'una llanterna. Sí, pot ser! Mestressa, jo vull ratafia i una droga cola per mi. Porteu-me una aspirina. Demà hem de fer camí. Hola, mi niño, que he salido con esa cabra a pasturar la cabra I a y munyir-la. hasta luego, Lucas.